que als carrers hi ha persones que tiren brutícia i volem que no hi hagi brutícia pels carrers i a les ciutats i tot. La pregunta seria si ens podeu ajudar. Té molta raó, l'Esme. Home, és que el més important és sentir-nos còmodes. Mira, Esme, la política serveix perquè la gent sigui una mica més feliç. Una mica més feliç. I és evident que quan un surt de casa, si el parc que té davant, si la vorera que té davant és més neta, sens dubte tot és més agradable i és possible que només amb aquest fet ja sigui una mica més feliç. I això ho hem de fer possible, segurament en aquest cas des dels ajuntaments. I crec que hi ha un concepte molt que la gent ha de veure per no fomentar l'antipolítica, que és el tema dels impostos. O sigui, va molt lligat. Si la gent veu que els seus impostos que paga al final, que contribuir al bé social, diguem-ne, serveis perquè el seu carrer estigui més net, podríem superar molts discursos antipolítics. Per exemple, desconfia molt de la gent que et digui cal baixar impostos, sense dir-te aquí. Aquesta és la clau. Els que més tenen, que paguin una mica més. Que posessin més plantes per poder respirar millor. Que no malgastéssim tant l'aigua, que si no al final ens quedarem sense aigua. Aquesta és molt important i molt intel·ligent, i aquesta sí que podem fer molta feina a Madrid. La també. Jana, sí, sí. La pregunta de la Jana. Perquè estem en emergència climàtica i això vol dir que va de salut, de l'aire que respirem i dels recursos. L'aigua és un recurs i és un recurs que no és infinit, sinó que s'acaba. Si no som capaços de gestionar bé l'aigua que tenim, doncs tenim un problema. Si no mirem de millorar l'aire que respirem, doncs tindrem un problema, perquè, i torno, això va de salut. És a dir, que nosaltres som aquells que fem polítiques a favor del canvi climàtic. I jo estic convençut que la ideologia compartida del futur, per la gent jove principalment, que és la que veig més sensibilitzada, el meu fill, per exemple, és el tema de la protecció del medi ambient, i a mi em sembla que és una gran esperança. Perquè crec que en el futur molt pròxim, veurem, per exemple, confinaments climàtics. O sigui, el que hem viscut en aquesta pandèmia, doncs ho veurem. O sigui, hi haurà un punt que els governs, potser, li demanaran a la gent que es quedi a casa. Sobre unes hores molt determinades. I això és el reflex de que el problema és gravíssim i que cal legislar. Confinaments climàtics o refugiats climàtics total, a casa total. Nostra. Immigracions també climàtiques. Sí, sí. Posar aire condicionat a les escoles. A mi m'agradaria que fiquessin aires acondicionats a les escoles i que traguessin els ventiladors. Perquè passem molta calor i per airejar-nos una mica. Alicia, Laia i Nayara, pregunta el mateix. Va, al final, a l'escola, en aquest cas, hi aneu a aprendre. Feu-vos a grans, a ser més crítics, a escriure millor el català, aprendre molt anglès, també saber escriure el castellà, perquè com més idiomes sapiguem, millor, no? Tot això no ho podem fer si no hi estem còmodes. Tot això no ho podem fer si suem, si ens inquietem, si ens posem nerviosos perquè fa una calor insuportable, perquè cada vegada hi ha episodis extrems, fruit d'aquest canvi climàtic, més exagerats. Aleshores, és evident que hem d'estar còmodes i també és evident que hem de ser capaços de fer edificis molt més eficients climàticament, i si cal posar aire condicionat i treure els ventiladors, doncs hi haurem de posar aire condicionat i posar ventiladors. Jo crec que només es pot dir prenem nota.